Com definiries tu el circ? El circ? Hosti, no ho sé, és que depèn de qui li expliques. Ja, però o sigui, així és com el teatre, podem definir-lo com és l'art de representar comèdies, tragèdies, que en definitiva representen el públic, el circ? Per mi el circ és una mica el mateix, el que passa és que hi ha una noció d'artista artesà i de... Has sentit una definició? Ah, doncs perfecte, sí. Si t'agrada. Jo penso que el circ és d'entrada el primer art que ha fet la humanitat, perquè abans que fessin teatre, abans que fessin cine, que fessin dansa i que no sé què, la gent feia tombarelles i es feien riure els uns als altres. Bueno, però la dansa també hi eren aquí. Sí, però primer, quan caminaven de quatre potes ja jugaven, i llavors aquest joc, jo vinculo molt el joc i després el sentit comú. Llavors, o sigui, penso que durant tota la història el circ ha reptat el sentit comú. I el sentit comú és la lluita, o la lluita contra el sentit comú, no? Com et diria jo que tots els números de circ que jo he vist, tots tenen un component de repte al sentit comú, que repten l'equilibri, la gravetat, la força centrífuga, i també penso que la comicitat és quan aquest sentit comú, en certa manera, es canvia, no? I per mi, si m'ho explico així, em dóna sentit el fet del circ aquest amb els animals salvatges, perquè com que no es podien veure, el circ els portava a reptar el sentit comú, els faquirs. Els faquirs són un exemple claríssim de reptar el sentit comú. Bueno, l'acròbacia també, no? De volar o de... Bueno, totes aquestes coses, però per això també és un art universal, per dir-ho d'alguna manera, que és aquest desafiament permanent del sentit comú. La dona de dos caps, la dona barbuda, totes aquelles coses que abans hi havia, que es portaven en els circs, tot el circ dels friquis dels Estats Units, totes aquestes històries. Però per això també jo reivindico com a... Podríem fer-ho paral·lelament a la dansa, però penso que abans de ballar fèiem tombarelles. Sí, però això... I com que a mi m'agrada la dansa al circ, per això reivindico que el circ és el primer. Però era amb representació o el fet de viure-ho, ells? Vull dir... Jo et diria que el joc és la base de la humanitat. Perquè la primera relació que podríem dir que l'home o l'infant té al circ és el caminar, això està clar. Sí, perquè ja és el repte de l'equilibri. Sí, aquesta sensació nosaltres l'hem anat desenvolupant i després de caminar ens hem posat a saltar i després a posar-se sobre les mans, però això no té a veure amb l'espectacle de circ, té a veure amb nocions d'això, de gravetat i de desafiament, això, d'aquest sentit comú que deies tu. De saltar, no? D'anar a fer més del que en principi és possible, de fer les coses diferent, en comptes de posar un got així, de posar-lo al revés i fer-lo aguantar. Sí, però també si tens un got aquí el deixes anar, cau. Sí, però els de circ l'intentarem agafar abans de que caigui o abans de que toqui el terra o que quan es peti ho agafem tot. Ho deixem caure i això té una potència dramatúrgica que fa el drama i que fa el... Però no sé si és el primer, perquè les danses i fins i tot a nivell de teatre, totes les posades en escena d'un part o de fer l'amor i així, a nivell ja pots concebre, ja pots dir que és teatre. El que passa és que a nivell històric no tenim masses dades, però vull dir, nosaltres jo treballo amb una brasilenya intentant buscar antecedents de tot plegat. En canvi, els inicis del teatre, per exemple, eren més... Però bueno, ja se'n feien de coses en els egipcis i... Com cerimònies i així, superteatral. Sí, però... O danses de... Moltes vegades ha estat el circ del 1700... Amb l'Asley i així. No, el que està clar és que forma part, igual que el teatre o la dansa, d'una manera de fer que ho portem dintre, perquè hi ha... Aquest desafiament de la gravetat és una cosa que l'hem fet tots, o sigui, tothom ha travessat el circ. Sí, al final sembla que sigui normal que hi hagi gravetat, i en canvi no hauria de ser normal. Jo estic sempre d'estar allà, tu, la gravetat. Per això deu haver la paraula diu és greu. És greu, és que hi ha gravetat.